Una vegada més, el PP demostra la seva actitud caciquil a l'amagar els partits de l'oposició de les localitats de Benicarló, Vinaròs i Peníscola la informació del projecte Casablanca que pretén realitzar prospeccions al Delta de l'Ebre. Cert és que les prospeccions estan planificades al Delta, però la distància que tenim d'elles és molt poca. El PP de les diferents localitats han rebut els informes del Ministeri per a poder contrastar tota la informació i poder tenir un posicionament clar envers aquest projecte i en cap moment han passat la informació als partits de l'oposició perquè es puguen posicionar. Evidentment, des de Compromís manifestem el nostre rebuig a qualsevol tipus d'activitat que pugui agredir el nostre territori, que pugui deixar desemparat sectors de la nostra economia tan importants com el pesquer o com el turisme.